A Vinaròs, del 4 al 30 de juliol, es celebrarà el segon festival Vinaròs Arts Escèniques. Per lo que este matí, per part de la regidora de Cultura de l'Ajuntament Vinarossenc, Anna Fibla, i la tècnic de Cultura, Amparo Chaler, han fet l'oportuna presentació davant dels mitjans de comunicació. Festival Arts Escèniques, amb un gran esforç, en esta ja pràcticament entrada de nova normalitat. Les produccions d'enguany són totes d'excel·lència, captaran l'atenció de l'espectador des d'un primer moment, totes tenen una màgia, totes tenen una emoció. Les produccions que hem escollit des de la Regidoria de Cultura destaquen totes pel seu impacte visual i també pel seu dinamisme. Volem que des de la Regidoria de Cultura i Patrimoni els espectadors s'emocionen. Són totes produccions arriscades en la posada en escena, molt contemporània, però ens arrisquem perquè sabem que el públic de Vinaròs això ens ho demana. Tots els espectacles destaquen per estar representats per actrius i actors reconeguts que han rebut importants premis. Apropem d'esta manera al poble de Vinaròs produccions contemporànies seguint el mateix nivell o més que l'any passat. Podrem disfrutar a Vinaròs d'obres teatrals, musicals i dansa de reconeixement mundial. No farà falta desplaçar-nos a la gran ciutat per veure obres importants, sinó que les tindrem a la nostra ciutat i, a més, a preus molt assequibles. Ara toca unir-nos i assistir, com l'any passat, a la segona edició del Festival Vinaròs Arts Escèniques. Enguany presentem 8 espectacles, que són de teatre, de música i de dansa. Tots ells, totes les representacions, es faran durant el mes de juliol. Les 8 funcions començaran totes a les 10 de la nit i comptarem amb un aforament a la plaça de Bous de 499 espectadors. És una mica més que l'any passat perquè el tema de la pandèmia ens així no ens ho ha permès. La venda d'entrades es farà a través d'entrades.com, la tiquetera entrades.com, o en la pàgina web de l'Ajuntament de Vinaròs, on hi haurà en el carrusel un botó on clicarem i entrarem dins d'entrades.com. La primera obra que tenim és Antígona, escrita per David Gaitán, pel director mexicà David Gaitán. És una coproducció on tenim actors molt coneguts que haureu vist en la televisió. Per exemple, tenim a Domingo Cruz, que ha participat en Hospital Central, en Prime Time, en Planes para Mañana, Círculo Rojo, Mir. Tenim també en Antígona a Irene Arcos, que la coneixereu perquè és una de les protagonistes de Vis a Vis, Sin Identitat, El Caso, Cuéntame, El Embarcadero, Madres. Tenim a Fernando Cayo, que el coneixereu per ser el protagonista de Amar és para siempre, i també és un dels protagonistes de La Casa de Papel. Tenim a Clara Sanchís, que és coneguda perquè va fer el paper de la reina Isabel a la sèrie de televisió espanyola. I també és una de les protagonistes d'Amar en tiempos revueltos. Ella conduïx l'espai de música clàssica de televisió espanyola de la 2 i també escriu articles de cultura a La Vanguardia. Després tenim a Elías González, que el coneixereu perquè és el protagonista de La Catedral del Mar, de Capítulo 0, de Mir o Centro Médico. Tenim també a l'actor Jorge Mayor, que ha estat un dels protagonistes d'una gran obra que es diu Otelo a juicio i ha sortit a sèries de televisió com La pecera de Eva, Amar en tiempos revueltos o Cuéntame cómo pasó. Després tenim a l'obra Ariadna, al hilo del mito,
representada com, per la coreògrafa i bailadora Rafaela Carrasco, que és la directora del Ballet Flamenco d'Andalusia. Ella és una persona que està també en el Ballet Nacional, ha estat directora d'una gala de flamenco que es va fer als Sales Wells de Londres, directora de la Bienal de flamenco de París, de França, i així, bueno, un munt de premis i de coses que ha fet com a directora i coreògrafa. Con lo cual estem parlant de que tenim un elenco d'artistes número 1 a nivell nacional i internacional també. Continuem amb Francisca de Pedraza i tenim com a una de les protagonistes a l'actriu que ha fet Perdida, Pequeñas coincidencias, Estoy vivo, Pulsaciones, Anclados, Amares para siempre, Gran Hotel, La República, La Señora, L'Internado, ¿vale? També tenim a molts d'artistes que han sortit tots a la televisió i que són molt coneguts. L'obra Francisca de Pedraza, com bé ha dit Anna, va sobre el maltractament i la primera dona que va aconseguir denunciar-ho. És una obra que s'estrena al Magro i que després vindrà aquí, per tant la podem considerar com un segon espai d'estreno. Aquí a Vinaròs també s'estrenarà l'obra de la Fura dels Bous, ja és un projecte que estan fent específic per a la plaça de Bous, l'obra de Cants de la Dona Líquida, i després tenim l'obra Vuelos, que està té un munt de premis, de vestuari, ara vos comentaré, Premi Nacional de Teatre, Premis de FETEN, Premis Max i molts més. L'obra Vuelos, recordem que poden anar menors a veure-la junt en la família, perquè és per a tots els públics i és molt interessant perquè el disseny del vestuari està inspirat tot en l'home de Vitruvio de Leonardo da Vinci i emula molt bé aquella època. Tenim una obra que se diu Molière, que justament ara ha tingut un èxit arrollador a Lyon. Esta obra la representarem al centre de la plaça de Bous. Elles són unes ballarines que van, de Maduixa Teatre, que van en zancos i han guanyat el Premi d'Arts Escèniques Valencianes per a millor espectacle, la millor coreografia, la millor bailarina, la millor composició musical, a la Mostra d'Alcoi el millor espectacle, als Premis Max el millor espectacle, als Premis Max la millor composició musical, al Premi Humor Ozoca el millor espectacle, a la Fira de Tàrrega el millor estreno. A Miguel Poveda no cal que vol presente, imagino que molts coneixereu, que és un cantant molt personal, canta flamenco però també mos canta tangos i boleros en el seu toc personal. Ell ha recibit innumerables premis per tot el món i, bueno, destacado més un que va ser el de la Làmpara Minera a Múrcia, ¿vale? A la Unió. I, per últim, dir-vos que volem recuperar un espai per a fer produccions al carrer, que és un projecte que teníem en Anna, ja quan era el confinament, i és el jardí del convent de Sant Francesc. Allà hem estat mirant en una companyia en la direcció del Festival Eufònic. El Festival Eufònic se fa a Barcelona i se fa a les Terres de l'Ebre. Enguany Vinaròs s'ha annexionat al Festival Eufònic i aquí participem en una obra de Carles Viernes, que actualment és un dels millors pianistes que hi ha a Espanya, Carles Viernes, i després en la performance i ballarina contemporània Glòria Ros. Este el farem com a off del festival Vinaròs Arts Escèniques al convent de Sant Francesc, al jardí, recuperant aquest espai i fent-lo viu.
Este serà gratuït i la resta, com ha dit Anna, l'entrada general seran 5 euros, salvo la Fura dels Baus i Miguel Poveda. ¿Vale? Ja poden comprar les entrades a partir de demà i invitar a tots els vinarossencs i vinarossenques a que s'animen a assistir a aquest festival que, bueno, està fet en molt de carinyo, la veritat. Enguany hi haurà novetat. També s'ha creat el projecte Off Festival, que realitzarà a la plaça del Jardí de l'antic convent de Sant Francesc. Tindrem Eufònic de Carles Viernés i Glòria Ros el dissabte 21 d'agost. I el farem als jardins del convent de Sant Francesc i les entrades seran gratuïtes. Això serà el dissabte 21 d'agost. Després de Beating Lines, com l'any passat, ens farà el vídeo, ja està treballant amb ell, amb les imatges que té, que ha rodat, del festival. És un vídeo preciós que espero que us agradarà i que us presentarem properament. Després, Anna Pérez és la dissenyadora, és una dissenyadora valenciana reconeguda, que ens han fet els cartells d'enguany del festival. I després, com a novetat d'enguany, cal dir que al Festival Vinaròs Arts Escèniques tindrem una pàgina web durant la durada del festival, tindrem un Instagram on rifarem algunes entrades del festival, d'alguns dels espectacles, i el nostre hashtag és Vinaròs Arts Festival, Vinaròs Arts Festival. Bueno, no cal dir que en totes aquestes dades estem entusiasmades per la programació que tirem endavant, perquè creiem que el públic de Vinaròs se ho mereix i que estem segurs que ho reconeixerà l'esforç que estem fent des de la regidoria. Jo des d'aquí vull agrair a Amparo Chalet el seu esforç com a peça principal de lo que és el Festival de Vinaròs. Moltes gràcies, Amparo. I després ja mos farà una mica més d'introducció en totes les obres, la tècnica de cultura, i després tindrem amb nosaltres a Carlos Padrissa, que és un dels directors de la Fura dels Baus, també en directe des de Siracusa. I a mi només ens queda donar les gràcies al poble de Vinaròs per l'acollida que està tenint tota l'oferta teatral que estem presentant des de la regidoria. Vull dir que sense la seva presència nosaltres no podríem treballar, que ens devem a ells, i que no falten al Festival Vinaròs Arts Escèniques perquè la cultura ens necessita.